El que sí considerem és que l'immersió lingüística ha estat un projecte d'èxit, ha estat un projecte que ha permès que tinguem una societat plurilingüe, en el qual no és veritat que hi hagi gent que no surti amb bons coneixements de castellà i en el qual, si vostès miren les estadístiques mitjanes del coneixement del castellà, llegit, escrit, entès en relació a l'Estat, doncs estem per sobre de la mitja, per tant no és que no sé de què es queixen, no? Més aviat es queixen no de que no s'aprengui prou bé el castellà, sinó de que s'aprengui el català, perquè si no no s'entén com es pot ser tan agressiu amb un sistema que ha estat d'èxit i que ho ha estat a nivell lingüístic, però ho ha estat sobretot a nivell de cohesió social de la societat i que aquests dies també n'hem vist moltes referències a la importància que això té. Avui mateix nosaltres ja hem iniciat converses per tal de poder fer un ple extraordinari en el que es tracti monogràficament aquest tema i en el qual doncs hi hagi la posició de les diferents forces polítiques a favor o, en un cas, en contra de la immersió lingüística. Ens sembla que és, com he dit abans, una de les peces bàsiques vertebradores del nostre país i que no és un tema per anar fent la viu-viu, ni deixar-lo córrer, ni declinar responsabilitats. Poques responsabilitats pot declinar la capital d'un país que està construint un estat. Per tant, doncs, nosaltres ens impliquem de manera clara i directa.